A l'altra punta del món, al Canadà, el científic Boris Worm intenta calcular quantes tonyines i altres grans peixos queden al mar. S'ha dit que comptar peixos és tan fàcil com comptar arbres, amb la diferència que són invisibles i es mouen. És gairebé impossible de calcular, sobretot si es vol valorar com ha canviat tot el mar globalment. Nosaltres ens fèiem una pregunta molt senzilla. En quina situació estem ara en comparació amb els anys 50 del segle passat? Perquè la pesca a gran escala, a escala industrial, va començar al voltant del 1950. Aquí, l'any 1952, quan comença aquest registre, veiem que al voltant del Japó ja hi domina el color blau, que vol dir que l'índex de pesca ja era baix, al voltant d'un peix per 100 hams. En zones que eren d'explotació recent, l'índex de pesca era uns 10 cops superior. 10 o més peixos per cada centenar d'hams. Worm va fer servir dades de la flota pesquera japonesa que indicaven quants peixos es pescaven per cada 100 hams. Era el primer cop que les embarcacions de palangre industrials sortien a mar obert i arrasaven tot l'ecosistema. Veiem que aquesta activitat pesquera té una cobertura mundial i bona part del mar està de color blau, cosa que vol dir que la quantitat d'aquests peixos grossos ha baixat al voltant d'un 90%. Això ha estat molt criticat. S'ha escrit molt atacant aquestes dades. És incorrecte. No hi ha dubte que això és totalment incorrecte. Alguns científics especialitzats en peixos creien que les dades de Worm no reflectien les situacions concretes. Fins i tot alguns pensaven que intentar comptar quants peixos grossos queden a tots els mars era impossible. Crec que s'escarrassen massa a veure la situació en conjunt, però no es fixen prou en cada lloc en concret. No estan d'acord en un aspecte. En certs túnids, com la tonyina d'aleta groga i el bonítol ratllat del Pacífic, diuen que només és un 70% i no un 90%. Si es tracta d'un 90 o un 95 o un 80 o un 70 és força irrellevant. Tothom sap que ha disminuït notablement i parlar només de detalls d'aquesta mena no ajuda gens. Les tendències globals de les investigacions de Worm es reflectien en dades oficials. Les xifres es desplomaven en una espècie rere l'altra. Tothom reconeix que hi ha problemes greus en el sector pesquer d'arreu del món. I la pregunta és quina és la gravetat. El sector pesquer mundial té capacitat per pescar fins a 4 cops tot el peix que hi ha al món. En la pesca de palangre es posen 1.400 milions d'hams en un any. Es calcula que tots aquests ormejos podrien encerclar la Terra més de 550 vegades. A l'obertura de la xarxa d'arrossegament més gran del món hi cabrien 13 jumbos. Nosaltres lluitem contra els peixos. Els llancem la nostra flota pesquera i els guanyem. Així veiem la nostra interacció amb ells, com una lluita. El problema és que en sabem massa. Tecnològicament, ni un sol animal de la Terra té cap possibilitat de no ser caçat. El patró sap perfectament on és, en relació amb una roca on es podria amagar un peix, en relació amb un derelicte que podria atraure peixos. No trigarem gaire a patir les greus conseqüències del que fem. I continuem fent pressió. No volem fer ni un pas enrere. La pesca ha transformat ecosistemes sencers. De fet, diria que una de les transformacions més importants del medi ambient l'ha provocat l'impacte de les barques d'arrossegament.
Arrosseguen les xarxes pel fons marí i, quan les treuen, s'emporten tots els animals que hi viuen, éssers com ara coralls, gorgònies i esponges. Els indicis de destrucció que arriben a la coberta d'una barca d'arrossegament farien plorar un àngel. Si l'índex de pesca continués augmentant, si es continués atacant la font d'uns recursos ja tan escassos, és evident que s'acabaria pescant tot. La tonyina és un dels peixos més emblemàtics del mar. La seva deliciosa carn és la més buscada del món. La tonyina és a la primera línia. És el cas més urgent que coneixem. Durant molts anys, els científics han predit que el rei de la família dels túnids desapareixeria a causa de la pesca. Ara ja està passant. Roberto Mielgo era tonyinaire, però s'ha convertit en denunciant d'una indústria que creu que està descontrolada. Ara Mielgo, que és un cas únic als ports d'Europa, pesca informació per aturar la massacre. És tonyina. Des d'aquí veig clarament que és tonyina. Vaig començar en aquest negoci fent de tonyinaire fa molts anys. Era l'època daurada, quan n'hi havia força exemplars. Però després la tonyina es va convertir en un gran negoci. L'any 2002, jo era a Tunísia, crec, i va ser el primer cop que em vaig adonar que el que passava era molt greu. Això que descarreguen és tonyina. Posem que només hi ha 2 contenidors i que els omplen tots 2. Contenidors de 12 metres amb 28 tones cadascun. Ja tenim 50 o 56 tones de peix. Aquí el que passa és que hi ha una minoria de gent que guanya milions i més milions delmant una espècie. I això està bé? És moral? A Luxemburg, els ministres de la Unió Europea es reuneixen per decidir el destí del peix i del sector econòmic que en depèn.